vam guanyar. Les úniques zones de musulmans que no van quedar van ser Astúries, Navarra, Aragó, Catalunya, en el nord de la península. Hi havia casos castellanos, monestirs on vivien els monjos i castells on vivien els modes cristians. La fusió de les escriptures són les religions presents en la península, la musulmana, la cristiana i la jueva. Jo soc el rei. Els reis vivien de pagesos que li conreaven la terra, monjos que li ajudaven a prendre decisions i soldats que li protegien el regne. Jo soc una princesa. Les princeses, les filles del rei, vivien molt bé. Vivien al castell, al palau del rei, i també li feien companyia. De grans, les casaven amb un príncep perquè quan el príncep sigués rei tingués dos regnes, així que més gent, més terra, més finals. Jo soc una monja. Nosaltres vivim en monestirs i castells. La persona que ens mana és l'abat. Nosaltres vestim amb vestits llargs fins als peus, com el que jo porto. I segons quin monjo o monja porta un vestit diferent. Jo soc un camperol. Els camperols vivien en cases fetes de fusta tova i càlida. Ells vivien en... Tenien una habitació per tota la família, on menjaven, dormien, etc. Acostumaven a portar fatxes perquè com tenien que estar tota l'estona a les botigues, perquè no els feien mal,